Molt bona nit, iniciem Viloratge amb imatges de diferents punts del territori. Anem a fer un recorregut de sud a nord. Comencem per Torrevieja. Observen quina posta de sol, amb un cel completament rogenc, amb aquests núvols mitjancials. I estes, ens anem més cap al nord, la eixida del sol des de Cullera. Mar també molt tranquil·la i un cel rogenc, fotografies de concurs. I esta imatge ja més cap al nord i cap a l'interior. Ens desplacem cap a Morella. Joan Amela ens mostrava el cel d'esta vesprada amb una màxima avui a l'interior a Morella de 19,5 graus. Molt bona nit a tots, hem fet este recorregut de sud cap a nord, mostrant el cel rogenc de l'eixida i de la posta de sol, i amb temperatures que han sigut encara altes en zones d'interior. En molts punts del litoral avui han baixat 2-3 graus, ha augmentat la humitat, i el que podem dir dels pròxims dies és que divendres farà sol, temperatures encara al voltant o per damunt dels 20 graus en molts punts, i del cap de setmana hi ha alguns canvis. Encara es manté un cap de setmana estable, però sí que és veritat que tindrem més humitat, boires dissabte en punts del litoral, i diumenge arriba un front que taparà el cel al final del dia. Tot i això, no esperem precipitacions, però sí que hi haurà més nuvolositat. I avui també ha fet balanç l'Agència Estatal de Meteorologia pel que fa al que podríem dir la tardor meteorològica. Recorden que des del punt de vista oficial iniciem l'hivern el dia 22 de desembre, però podem dir que la tardor meteorològica és els mesos complets de setembre, octubre i novembre. I en particular, si veiem el que ha plogut en aquests 3 mesos, sobretot pluges concentrades en zones de la Safor i la Marina Alta, i alguns dels valors han sigut molt destacables. A Xeresa, més de 500 litres per metre quadrat, ja s'han superat els 400 a Tavernes o també a Pego, i veiem com de les capitals, València vora 200 litres, Alacant 180 o Castelló 108 litres per metre quadrat. Pluges que han sigut realment poc significatives, en aquest cas inferiors als 90, 84 litres hi havia cap a la zona d'Utiel, 89 en particular cap a la zona de Jalanzi, i més de 180 a la zona de Morella. En aquest gràfic el que veiem és quan s'ha concentrat la precipitació en tot el territori. Veiem com al setembre tinguem un inici de setembre amb molta pluja, la que va caure cap a la zona de Tavernes, després al d'octubre diferents dies de pluja irregular, i després la més destacable de quantitat, la del 2 de novembre, tempestes fortes, però des d'aquest moment, des del dia 2 de novembre, ja no hem tingut pluges destacables, i en molts punts porten més de 40 dies sense pluja. Per tant, vindria molt bé noves precipitacions que de moment a curt o mitjà termini no es veuen. Però ha sigut, com veiem, una tardor en aquest punt, que és el que és normal, amb pluges concentrades en molts pocs dies i amb quantitats que han sigut sobretot notables cap a punts del litoral i de la meitat sud. I el balanç també fa, en aquest cas, balanç podem dir les temperatures. Així el que veiem és l'evolució de la temperatura mitjana de tota la tardor. El que veiem des de setembre, octubre, novembre, en la línia verda és la mitjana dels últims 30 anys, ha estat alguns dies per damunt, altres per davall. El dia destacable, el dia 5 d'octubre, que arribarem a una màxima de 34 a l'aeroport d'Alacant, i el dia de més fred el vàrem tindre, així el veiem, el 24 de novembre, quan a la zona del Pic Gavilà, cap a l'interior de la província de València, arribaren els 9 graus negatius. Després hem tingut temperatures de nou, en general, sempre per damunt de la mitjana. Hem de dir que ha sigut aquests 3 mesos un període que hem de considerar càlid per unes temperatures que de mitjana sempre han estat per damunt del que és normal. I si fem la mitjana d'aquests 3 mesos i comparem amb aquests 3 mesos de molts anys, des de 1950, el que veiem és que ha estat pràcticament el 2015, aquí apareix al final, just pràcticament en la mitjana, i és molt destacable que l'any passat va ser aquest període de 3 mesos el més càlid de tota la sèrie. Hem tornat a valors que estan per damunt de la mitjana, però com veiem, agafant els 3 mesos, han quedat més o menys just en aquesta línia. Ara bé, desembre, la veritat és que farem la mitjana a final de mes, però de moment hi serà un mes de desembre molt càlid, i l'any sencer, l'any 2015, també serà un any molt càlid, tot i que pareix que no serà tan càlid com l'any va ser el 2014 al nostre territori. D'això en parlarem al final de mes. Ara, el que veiem són imatges de com hem tingut el dia d'avui. Amb l'anticicló hem tornat a tindre aquesta estabilitat que provoca acumulació en la zona baixa, en les capes baixes de la troposfera, dies en què encara la contaminació és important, i la humitat també ha quedat estancada a les zones més costaneres. Per altra banda, en teníem núvols mitjancials en la capa superior de la troposfera. I pel que fa a la mar, amb aquesta situació d'altes pressions, observen una mar com una bassa d'oli molt tranquil·la, la que hem tingut avui, la que tindrem també demà, després demà, i aquest aspecte no canviarà molt, amb una temperatura de l'aigua del mar que aquests dies està al voltant dels 17 graus, que és molt pareguda a la que hi ha al principi a la que teníem enguany al principi del mes de maig. La mar lentament continua refredant-se. Recordem que el moment de més fred del mar és al final de febrer, principi del mes de març. Observen aquesta fotografia de Tavernes del matí,
mar plana, amb un cel rogenc, situació que s'ha repetit en molts punts del territori. Repassem algunes màximes. Destacable, observen a Morella, vora 20 graus de màxima, avui, 19,5. A Cinctorres, 19. A la Vall d'Uixó, 19. A Onda, 19. I en alguns punts del litoral, com ara Vinaròs, on hi havia més humitat, ja ha quedat la màxima, en aquest cas al voltant dels 17. Castelló ha tingut 18 graus de màxima. I repassarem alguns valors màxims també de la província de València, valors que encara a l'interior han superat els 20, observen com a Sumacàrcer 23, Anna 22, Canals ha tingut 21, i en les zones del litoral, avui València ha baixat 2 graus, 3 graus respecte a ahir, ha augmentat una miqueta l'humitat, però encara ha arribat a una màxima de 20, també Sagunt i Fontanars. I per últim, algunes màximes d'Alacant, de la província, com també han tingut valors per damunt dels 20 graus, 22 a Alacant, Novelda, Orihuela, 21 ha arribat al Coll, Elx, o per cent ha arribat als 19. Demà seran paregudes i en punts de litoral, en aquests dies, pareix que quedaran una miqueta més baixes, tot i que la tendència és a baixar lleugerament en vista a l'inici de la setmana que ve. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores mostren, observen tota aquesta banda nuvolosa, que són els núvols alts que hem vist en les fotografies, els que deixen aquest cel rogenc a l'eixida i a la posta de sol. No són núvols que siguin molt actius, estan en la part superior de la troposfera i veiem com els més actius es desvien cap al nord del continent. Per tant, aquest tel, aquest vel de nuvolositat continuarà passant en la jornada de demà, tot i que demà pareix que no seran, diguem-ne, tan abundants com han sigut en el dia d'avui. La situació prevista per demà al migdia en la distribució de la pressió atmosfèrica al nivell del mar, què ens mostra? Que l'anticicló continua amb nosaltres, un anticicló, una zona d'altes pressions que s'allarga cap a la zona d'Itàlia, de França, i tota aquesta zona, de moment, bloqueja totes aquestes grans borrasques que no arriben cap a la zona peninsular i que es desvien cap a la zona nord de les Illes Britàniques. Tota aquesta circulació entre la borrasca i l'anticicló queda obert aquest corredor que permet l'entrada d'aire càlid, d'aire més càlid, cap a tota la zona peninsular França i fins i tot temperatures més altes del que és habitual cap a la zona sud de Gran Bretanya. Per tant, de moment, amb aquesta circulació que es mantindrà els pròxims dies, poques novetats esperem, llevat algun front que serà un poquet més actiu al final del cap de setmana. Vegem com així tenim la península ibèrica, en aquest diagrama es veu la temperatura de l'aire, no en superfície, a 1.500 metres d'altura, el color verd indica ja una massa d'aire més freda i vegem que intenten arribar per l'Atlàntic però després es desvien cap al nord. De moment nosaltres no ens arriben nuclis masses fredes destacables. I per tant, les temperatures, tot i que baixaran, encara es mantindran els pròxims dos dies per damunt del que és normal. En aquest gràfic, el que veiem a València és la previsió de màximes en roig, blau les mínimes, i el que veiem és que demà es mantindran valors pareguts, 19, 20, i baixen lleugerament el cap de setmana, i després es mantenen. Sí que és a partir de diumenge, dilluns, dimarts, no tindrem aquesta temperatura tan alta cap al litoral i es mantindrà al voltant del 16-17 amb un ambient més humit i augmentarà la sensació de fresca i d'humitat al litoral, però cap a l'interior, en general, continuarem valors una miqueta més elevats. Per tant, ho veiem en els mapes de símbols. Un matí demà dominat amb una situació pareguda a la d'avui, sol amb núvols alts, de nou una eixida del sol rogenca, temperatures semblants a les d'avui també, encara mínimes entre els 10 i els 11 graus cap al litoral. Demà les màximes també paregudes avui, superant els 20 en algunes zones centrals i de la meitat sud, i tornarem a tindre pas de núvols alts que tornaran a deixar demà una posta de sol rogenca, principalment a les comarques de l'interior. I el que veiem els pròxims dies, si estan ja fent algun pla en vista al cap de setmana, moltes preguntes ja avui, observen que el cap de setmana no esperem pluja, el que sí que esperem és més nuvolositat, més humitat. El punt més important seria dissabte. Dissabte de matí, en molts punts del litoral, igual quan s'alcen, veuen el cel cobert. I és que hi haurà boires destacables i núvols baixos que poden tapar el sol a primeres hores. I aquests núvols després s'obriran i al migdia ja de dissabte lluirà el sol. Diumenge farà més sol de matí i augmentaran els núvols de vesprada, núvols que arribaran des de l'interior i que al final de diumenge taparan el cel. De deixar alguna gota seria cap a l'interior, però no esperem precipitació. I ja dilluns i la setmana que ve, de moment, tot indica que faria més sol, però temperatures més baixes. I podia caure alguna gota, ja veurem demà, que diuen els mapes, entre el dia 23-24 de desembre. De moment, el cap de setmana, demà sol, i el cap de setmana, més humitat, boires el dissabte i més núvols el diumenge de vesprada. Acabarem amb imatges i fotografies que, recorden, es poden enviar al correu electrònic horatge@tvmediterraneo.es. Imatges com aquestes que es mostren aquest tipus de cirrus, uns cirrus que tenen una forma molt peculiar, que es diuen cirrus uncinus, segons el tipus de forma d'aquest tipus de núvols, que són cristals de gel que estan en la part superior, reben un nom o un altre. La veritat és que aquests dies podem tractar amb la càmera de buscar formes curioses
des de Bocairent, Blai Banyó, ens ha enviat aquestes fotografies. Aquí els veiem ja una miqueta més barrejats, en aquest cas hi havia ja més tipus de nuvolositat. I de nou també de la mar molt tranquil·la que ens envia des de Xàbia Toni Bolufer. Amb aquestes fotografies del dia d'avui que agraïm, els deixem que passen una molt bona nit.